com és que els arbres, en comptes d'abrigar-se, com fem nosaltres, que ens posem gorros, abrics i pantalons ben afaltats i coses d'aquestes, es treuen les fulles de sobre, és com si es despullessin. Aquí és una cosa molt rara, Mentre jo pensava aquestes coses, de cop i volta vaig veure com damunt d'un arbre apareixien uns ulls. I després una boca. Era un castanyer que em va explicar un conte. I així sé per què els arbres es despullen quan fa fred i també els canvia el color de les fulles. L'hivern va arribar amb una bufanda feta de neus, amb un abric de gel, amb un vestit ple de vents glaçats i a les cames hi portava unes cortines d'aigua i uns núvols ben grisos per sabates. I sabeu què hi portava de bastó? Un llamp. Va arribar i tothom va començar a tenir fred i se'l miraven. Què és? Que teniu fred? Dic, soc l'hivern i estic buscant una mica d'escalfor. I els arbres des d'aquell dia se'ls hi tremolaven sempre les fulles. I es veu que un dia els arbres, i ara no heu d'ajudar, sisplau, ens hem d'aixecar tots i convertir-nos en uns arbres ben grossos i les mans així. Així. I escolteu, què hem de fer? Què hem de fer? No ho podem fer. Xxt, va, silenci, que estem parlant. Com ho podem fer perquè l'hivern no ens faci tant de fred? Algú té una idea? Què faríeu vosaltres perquè no... Posar-nos bufandes i gorros. Però és que ells no sabien fer-los. Tu el saps fer? Fer foc. Fer foc, sí, mira, ens cremarem tots. Ai, no. I de cop i volta sabeu què va passar? Que un castanyer va tenir una gran idea. I va arribar l'hivern, va treure la seva bufanda i va començar a remolinar-se. I de cop i volta va començar a fregar les fulles. I que hi havia escalfolla? No. Gens ni mica. Home, refum, quina cosa més rara. No puc treure calor de les fulles. I va començar a perseguir tots els animals i tot això. Finalment es va cansar i se'n va anar. Els arbres realment es movien. Però sabeu per què es movien? I van passar els anys, fins que un dia, mentre estava l'hivern un altre cop allà, van començar a sentir crits, plors. Algú que es lamentava i van pensar l'hivern ha trobat la manera de perforar-nos els troncs i treure-nos l'escalfor. Algú es queixava. I van començar a mirar, però sabeu qui era el que plorava? Sabeu qui era? No. Era el terra. El terra no tenia la manera de protegir-se de l'hivern. I els arbres un altre cop, sisplau, ens tornem a aixecar, que haurem de tornar a discutir, aviam com podem fer-ho per ajudar el terra. Com ho podem fer per ajudar el terra? No entens ni de... Doncs em penso una mica per allà. Teniu alguna idea? Els grans també teniu alguna idea? No. I finalment sabeu què va passar? El castanyer va tornar a tenir una altra idea i va dir, ja ho tinc. La pobra panelleta va créixer sola, sense ningú que se l'estimés. I ella realment era una persona trista. I quan veia els animals que xiulaven i piulaven i feien cabrioles, deia, ai, tot el dia esteu contents, si el millor que es pot estar és trist i desolat. Un dia us faré callar tots. I malauradament, aquell dia va arribar. Va sortir a passejar pel bosc i de cop i volta va veure, mira, allà, va veure un pit roig, que és un ocellet, i li va dir, vaig que el dit i li va sortir una paraula, que vol ser. I de cop i volta aquell pit roig sabeu en què es va convertir? En un gripau que només plorava i plorava. El va agafar i se'l va posar a la bossa. Que divertit, va dir la bruixa panelleta. Va continuar buscant. I llavors va veure un cérvol que li va aixecar el dit i li va dir Acoleatus! I aquell cérvol, que tenia unes banyes com molt ben dic aquest nen, es va convertir en una mosca, petita, però que per molt que fes així amb les ales no volava, l'únic que feia era fer més ales i més ales i més ales. Va agafar aquella mosca i se la va guardar a la bossa. Va arribar a casa i encara es va posar més contenta. Sabeu per què? Perquè va trobar l'únic regal que li farien els seus pares en tota la seva vida. Voleu saber la recepta? Sí. La recepta eren 20 litres de llàgrimes de gripau, 400 ales de mosca. Els havia de fer bullir durant tot un any. Va encendre un foc. Que piulava i mirava i deia riu i canta perquè d'aquí un temps no podràs piular ni una mica. I va arribar aquell malaurat dia. Va apagar el foc, va agafar la marmita, el va posar fora. I tota aquella poció, aquella barreja, es va començar a espargir per tot el bosc. De cop i volta, un ocellet,
va posar-se damunt d'una d'aquestes fulles i quan va tocar aquesta metzina, de cop i volta, va caure al terra com si estigués mort i a l'instant li va sortir l'ànima, que se li va guardar, sí, l'ànima. Va perdre l'ànima, però que es va quedar tancada amb una bola de punxes. La panelleta, quan ho va veure, diu, fantàstic, aquest ocell no parlava mai més. Després va continuar i va veure que tots els animals estaven com si estessin morts a terra i sempre al seu costat hi havia aquella bola de punxes on hi havia guardada la seva ànima. Ai, que feliç que sóc, finalment seré l'única d'aquest bosc i mai més sentiré els ocells, ni els pardals, ni els cérvols, ni les llebres, ningú. Avui trobo moltes castanyes i en qüestió de 20 minuts va tenir el cistell ben ple. Se'n va anar corrents cap a la plaça, va deixar el cistell, va posar la botigueta, la plomadora i la va començar a escalfar, a fer una mica de foc. I quan ho va tenir preparat, se'n va anar a buscar el cistell i va dir ai, Déu meu, on són les meves castanyes? I la pobra va començar a buscar i va tenir la mala o bona sort que de cop i volta es va posar plor. Una mica, després una mica més, després encara una mica més, i després una mica més, molt. Apareixien unes banyetes pel terra, unes altres banyetes per la paret de la botigueta, damunt la torradora, a la seva cadira, amb tanta foscor que hi havia, m'he equivocat, i en comptes de collir castanyes, he collit cargols. Valga'm Déu! Mireu, va agafar el cavall i va començar a cavalcar. Es va parar de cop i volta perquè va sentir un sorollet, aviam si ho reconeixem. Va mirar i va dir, ui, sento aquest soroll, què deu ser? I va veure un home. Qui era aquest home? I què estava fent? Estava llimant quasi, algú ha dit? Tallant un arbre amb una serra, estava serrant un arbre i li va dir senyor, sisplau, que em podria indicar on puc trobar castanyes? Moltes i molt ràpid. Moltes gràcies, me'n vaig corrents i va agafar el seu cavall i... Es va parar perquè va veure uns animals que estaven als arbres i que no paraven de moure's. Sabeu què eren? No. Hermanos. I quasi, una mica més petits, amb una cua molt preciosa de color marró. Esquirols. Mireu, es movien i va dir, prou, pareu, home, pareu un moment, ajudeu-me. Ara m'heu d'ajudar a fer... I finalment va trobar aquells castanyers. I va començar a mirar i va semblar que estava ple de castanyes. Però va dir, i si em torno a equivocar? Cada una de les orestes que no treu banya, puja la muntanya, puja la muntanya. Sí senyors, un aplaudiment, sisplau. La Marieta Castanera es va aixecar i va veure dues banyetes per allà i dues banyetes per allà. I diu, vosaltres sou colgaus, no us posaré pas al cistell. I va agafar totes les castanyes amb un tres i no res. I va agafar el seu cavall. Aviam.